Oh, la Victòria de nou, i de com bé dius, concerts, teatre i, per sort que és, gastronomia també. I aquí hem entrat dins la cuina, una cuina molt especial perquè aquí, aquestes parets, el que dèiem abans, això era un magatzem. 200 anys tenen aquestes. 200 anys tenen, sí. I això realment eren un magatzem de dues plantes. Hi ha unes rampes exteriors on en les bicis amb els carros pujaven el material i tenien aquí els magatzems per guardar tot el necessari, perquè clar, no era tan fàcil travessar. Clar. I eren totes aquestes voltes que veiem aquí, eren obertes, no hi havia paret com està ara en finestres, perquè així airejava el material. Sí, que ben airegés. Clar que sí. I aquí d'aquest material, Victòria, avui estem amb en Víctor Cuiner de Fra Roger, que està a punt ja d'empletar aquestes nou tapes que es trobarà la gent. Sí. Anem a fer-ho. Què es trobaran? Pues mira, es trobaran nou degustacions de cuina menorquina, i ara us aniré explicant una mica les que hem fet. Començarem amb un cruixent de botifarró amb poma i mel·la, i hem fet una maonesa de gin i llimona. Ara amb això de la maonesa, com que estem... Mira, m'encanta, ara que estem en festes i això. Sí, una mica molt menorquí, no? I llavors li donem el puntet aquest àcid i molt aromàtic. Seria això, no? Entenc que és botifarró. Sí, un cruixentet que va al botifarró dins i va enrolat en pasta bric. No? I li dona una mica de sabor pinta, i de contrast. Tenim aquesta primera proposta, una segona d'aquesta gent que vengui aquest dia. Una segona és una coca de sofrit que està feta amb una coca d'oli i unes verduretes en juliana i unes tàperes. Ai, les tàperes que m'agraden jo aquí damunt. Tot en cru al forn i perfecte, magnífic. També hem fet un roviolet de ratllada, ho volíem fer de gató, però bueno, aquest dia no hem pescat gató i hi hem ficat ratllada. Al final hi ha que adaptar-se a les circumstàncies, no? El mercat hi ha el que es pesca, no? No el que vol. I aquesta salseta o maonesa, amb aquest color? Un allioli bo de safrà i all, per donar-li un puntet d'all també al peix, que sempre li va bé. Victòria, és que m'encanta. És que cada tapeta, cada tapa que vengui aquí la gent, n'hi ha nou que pot triar. I bueno, és el que es trobaran a partir d'avui. Això mateix, cadascú que decideixi menjar el que més li agradi, no? Avam, i posa'm en una altra, una... Ara farem un bunyol de formatge. No sabria quina triar, Sílvia, la veritat. És mescla de formatge semi i formatge curat. Victòria, no passis cap pena perquè no n'has de triar, els pots provar totes. Jo t'ho he desplat. Això mateix, i ficarem una confitura de figat, molt menorquina també. Aquest figat que us vam mostrar l'altre dia el tenim aquí. Escolta, Víctor, però a més d'aquestes tapes, aquí n'hi ha 4 de les 9, a les 8:45 tenc entès que fareu una altra cosa, un show cooking. Farem un show cooking, farem com una presentació i també explicarem una mica la història i l'origen de les albergínies, perquè Menorca és un plat molt típic i una verdura molt arrelada aquí a l'illa. Víctor, moltíssimes gràcies, convidam a tothom que vengui fins diumenge, pot venir en aquestes jornades, i aquest és un dels reclams també que podran provar si venen aquí a Llatzeret.